Una altra visita ja tradicional en aquests dies de festa és la del Teatre Lido, que com a cada any acosta el teatre de varietats a les nostres contrades. Un espectacle musical i humorístic per passar una estona agradable i divertida. Televisió de Girona ha volgut parlar amb alguns dels seus protagonistes. Contaros un poco mi trayectoria artística, algo de mi vida. Es tan largo, son tantos años los que lleva ya uno metido en esto, que sería casi imposible, o tendríamos que estar viviendo un mes juntos. Pero te diré que hace 43 años que me dedico al mundo del espectáculo. No una vida, varias vidas. Debuté el año 47 en una revista, en La Blanca Doble, de chicas de conjunto, que era la única forma por la que yo podía empezar. Porque yo en mi pueblo no había ni teatro amateur, ni teatro de aficionados. Así empezó mi vida artística y de ahí hasta aquí, pues date cuenta, revista, comedia, drama, televisión, comedia musical, music hall, cabaret, de todo menos circo. Que eso creo que ya no lo haré porque mayor y gordita no es posible que yo me dedique al circo. Pero en 43 años he hecho un poco de todo. No es que esté yo encasillada, que no me molesta, como actriz cómica, sino simplemente a raíz de aquel célebre programa entrañable de La Casa de los Martínez, donde pegamos tan fuerte las dos chachas, nos catalogaron como actrices cómicas y desde entonces hago más género cómico que dramático, aunque de vez en cuando doy una pinceladilla como en La Casa de Bernarda Alba o Cría Cuervos con Saura. Y bueno, me gusta tanto este mundo nuestro que me da igual un drama que una comedia, que un vodevil. El caso para mí es interpretar, donde yo me olvido de que soy Florinda Chico. Aquest senyor es diu Manel. I aquest francès. Francès. I són germans. Sí, jo vaig néixer abans que tu. El que passa que nosaltres no som hermaníssimos. No, no he escrit cap llibre, no? No. Llavors van començar fa... 32 anys. Més o menys, sí. Van començar aquí, a Catalunya, a Barcelona. A Barcelona, sí. A Barcelona. I... Que quedi clar que nosaltres som extremenyos. Enraonem el català perquè no tindríem vergonya si no enraonessin el català. Ho tapixem una mica, no? Que sigui molt clar. I ara estem fet una gira per tot l'estat. I aquí s'acaba, sí. Sí, cada any acabem aquí nosaltres, en Girona. Hem fet de tot. Dintre de l'humor, sempre que ha sigut fer riure... Bueno, a mi ja em ajuda molt la cara, es veu. Sí. I aquest no tant. Ara hi ha més. Això que sent, em sembla que és una rifa que et fa, no? Una rifa, sí. És algo molt típic d'aquí del teatre aquest. A les portàtils sempre fan una rifa i sona l'últim número que queda, la rifa, la sèrie. Nosaltres no som de sèrie. No. Jo sí, som una mica seriós. Aquest és seriós. Estem fent la fira de Girona en pluja. Sí, i amb molt fred. Amb molt fred. No s'agrada perquè és un poble que la gent, el que sent ho diu, sí, és molt important. No, i escolten molt bé l'espectacle. Ho entenen. Per nosaltres és més important que entenin el que volem dir que no fer riure a vegades. Ara anem a televisió també a fer un programa que feia temps que no sortia, això de però esto què és, em sembla que es diu, no? Sí, el rotllo aquest que és... Sí. I farem un anunci de preservatius. Jo ja ho feia, sí, però és molt curiós perquè dic, si no volen tindre un fill com jo, usin el preservatiu. Sí, quedarà bé, eh? Home, que... Perdó. Bueno, i no sé què... Ja està, jo crec que està bé, no? A mi em sembla que sí. Tirem un petó?
D'acord, vinga, va. Bueno, hola, aquesta vida per mi és tot perquè he nascut en una família d'artistes i des de petita ho hem amat, no? He estudiat música, dansa, de tot, i ara que treballo amb la meva germana, doncs m'agrada molt més. És molt divertit. I aquí estem. Per tu què és? Per mi, tot. Ara mateix és tot. Perquè jo vaig néixer aquí a Barcelona i m'he criat amb el meu pare, la meva mare, la vida d'artistes. I sempre ara treballem juntes i és molt divertit i millor per nosaltres. I ens agrada estar molt aquí a Catalunya, perquè fa molts anys que no veníem. Veritat? Sí, No, però dona pressa perquè no arribem. una mica de fred fa. No, però bueno, a l'escenari tot es passa. Un petonet, ens anem.